El pa ho és tot, no? Almenys per mi ho és. I intento que també ho sigui per als altres. Quan t'has passat la vida al voltant del pa, aprens a conèixer-lo. T'adones que, d'alguna manera, té el seu caràcter. Tu no ets sempre el mateix. Ell tampoc. Per això, cada vegada que entres al forn, comences de zero. Aquí tens l'oportunitat de fer alguna cosa nova cada dia des de l'inici fins al final i de fer-la com creus que cal fer-la. La resta ja depèn de tu. Aquesta és la màgia. Farina, llevat, sal, aigua i un polsim de sucre. Pastar, dividir, volejar, formar, fermentar, reposar i enfornar. Aquesta és la màgia del pa. No hi ha ingredients estranys. No hi ha processos misteriosos. No hi ha secrets. Només fer les coses tal com les vius. Al Fornet som el que fem.